Hola, bona tarda a tothom. Moltes gràcies per estar aquí. Jo senzillament volia agrair aquesta multitud de persones que venen a veure aquesta obra d'en Xavier Borrell. En Xavier Borrell ens coneixem de fa bastants anys. Ens coneixem de quan jo estava al Col·legi d'Arquitectes, que portava la part de formació, i amb la CEPTA doncs, feien bastants actes plegats, i una persona doncs, dinàmica, sempre amb idees, i la veritat és que ara ho dèiem, que no ens coneixem tant, però de les vegades que vam coincidir doncs, en guardem un bon record, perquè és d'aquelles persones constructives que allà on estan, i la CEPTA n'és un exemple, jo conec molt l'entitat, l'esforç que ha fet per reinventar-se, no? Un expert en economia i que s'ha pogut trobar les fonts de finançament i la manera de tirar endavant aquestes entitats. No? Això és realment molt... té molt de valor, no? I ho veig ara que estic a la presidència del port, amb la importància que té la competitivitat de l'empresa i sobretot el que també ha fet ell, no? Que ha sigut formador d'empresaris i expert en allò tan difícil que és quan algú comença, que és el finançament. No? Justament avui, i doncs és entranyable, no? L'esforç d'algú quan té aquesta motivació de fer la recerca històrica d'un familiar seu que considera que va estar tractat injustament, afusellat per als feixistes avui fa 84 o 85 anys, 84 anys crec, justament, una persona, el seu avi, i em consta que ell també, un humanista, no? Que busca, doncs tenir aquella transcendència de treballar pel bé comú, que la seva petjada en el món doncs, serveixi per fer una societat millor i conjurat a la justícia. Quan he llegit una mica en diagonal, no? Aquest matí he tingut l'oportunitat de fullejar el llibre, i realment jo em trec el barret d'aquestes persones que el que busquen és sempre doncs, buscar aquests valors universals que m'ha recordat molt, no fa massa ens van ensenyar al Museu Pau Casals, que qui no l'hagi vist us recomano que el veieu, que és també un exemple d'aquests valors universals. No? Llavors, dins del port, vam fer una conferència justament a la Cambra de Comerç de Tarragona, on en Xavier Borrell també ja fa uns quants anys doncs, també hi va, en va ser membre, on parlàvem que el port, doncs, evidentment, no? Té aquesta part d'empresa que ha de ser competitiu, ha de ser eficient, no? També ha de ser sostenible i ha de ser innovador. Però hi ha una part que sempre expliquem i que, a la qual hi dediquem molts esforços amb tot l'equip, amb tot l'equip d'aquí, de l'arxiu, del Port Ciutat i del CEMAP, no? Que és aquesta funció que té el port de retornar tota aquella riquesa, no? Totes aquelles possibilitats que té a la ciutat i a l'entorn. No? Llavors el port per nosaltres, i jo crec que sempre ha estat així, però hi volem encara posar més èmfasi, és el rol que té el port com un element de cohesió, per cohesionar socialment a la societat. No? Això passa doncs, per tasques com aquestes, que és buscar les arrels, saber d'on venim i sobretot quan és treballant amb aquests valors universals. No? Ara veig el delegat del govern, l'Àngel Xifré, que l'altre dia comentàvem que aquí a Tarragona, encara que no ho sembli, però hi ha exemples de diguem-ne, no m'atreveixo a dir feixisme, que la paraula avui és molt forta, però coses que s'assemblen, que ja s'etiqueta la gent pel seu origen, pel seu color de pell, per la seva procedència, i Europa, en molts altres llocs d'Europa, no és un fenomen que sigui aïllat d'aquí, sinó que està passant a molts altres llocs. No? Jo penso que llibres com aquests, persones com en Xavier, ens fan ser millors persones i recordar-nos que les persones sempre ens mereixem un respecte. Les idees totes són criticables i podem dir que sí, però les persones, pel fet de ser persones, sempre ens mereixen un respecte. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Amb el d'avui enfilem ja els darrers actes que des de l'Acció del Port hem organitzat aquest any 2023 emmarcats dins del programa de Memòria Democràtica de Tarragona, que aquest any ha tingut com a objectiu recordar els bombardejos que hi va haver a la ciutat entre 1937 i 1939. Fins al moment hem pogut escoltar tres conferències, amb Adrià Cabezas, que ens va parlar de la defensa de la costa durant la Guerra Civil, amb Òscar Martín i Txell Navarrete, amb qui vàrem conèixer la història dels vaixells anglesos Torpenes i Stanwell atacats per l'aviació feixista. També vam gaudir amb Toni Orensant de la vida del músic americà i brigadista internacional Belchowski, i el passat dijous vàrem poder veure el magnífic documental Perseguint el Granuja de Josep Maria Castellví.
Avui ens acompanyen Xavier Borrell Martí, autor del llibre que presentem, i l'historiador Josep Maria Grau, a qui s'ha encarregat que ens faci 5 cèntims de l'obra publicada per Silva Editorial i titulada Vida i afusellament de Mariana Borrell i la Marian de la Fàbrica. Josep Maria Grau Pujol és historiador i actualment president del Centre d'Estudis de la Conca de Barberà. Ha estat arxiver en diferents centres d'arxiu com el Comarcal de la Selva o l'Històric de Tarragona. Molt implicat en el territori, ha publicat articles en diverses capçaleres d'àmbit local, així com publicacions. Per la línia de les publicacions que ella ha treballat, bàsicament, m'enllevo un fragment d'un article publicat per Armand Puig en la plec de treballs número 37 de l'any 2019, en el qual l'autor, referint-se a Grau, diu: les línies de publicació de Josep Maria Grau s'estructuren en dos grans eixos. El primer es basa en l'exercici de la seva professió d'arxiver, és a dir, en la funció bàsica de difondre els fons documentals entre els usuaris dels arxius, i el segon en desenvolupar els coneixements adquirits a la universitat per investigar la nostra història amb múltiples vessants interdisciplinaris, com per exemple les relacions de l'home amb la naturalesa o l'aprofitament econòmic dels seus recursos. Ha aprofundit en la demografia històrica en diferents llibres i nombrosos articles, ja sigui en la crítica dels censos oficials, la quantificació estadística o els moviments migratoris. En aquest darrer aspecte ha incidit especialment a la Conca de Barberà i al Camp de Tarragona, però també a les demarcacions de Girona i de Lleida. No ha oblidat l'estudi de l'economia en base a cadastres i cambrius, juntament amb el comerç de l'aiguardent o el del corall. Avui és aquí per presentar-nos el llibre del Xavier Borrell. Endavant, Maria. Moltes gràcies. Gràcies també a vosaltres per la vostra assistència i gràcies també al senyor Borrell per la seva invitació a presentar el llibre. L'any 1984 es va crear el Centre d'Història Contemporània de Catalunya. El seu primer director va ser Josep Benet i una de les seves actuacions seria la de promoure el recompte del cost humà de la Guerra Civil i la postguerra a Catalunya. Calia conèixer el nom i el número de les víctimes. Els resultats a la Conca de Barberà es van publicar a la revista Aplec de Treballs per Josep Maria Prats Batet, l'any 1995. Posteriorment, l'any 2000, el mestre Josep Magasens Llor, natural de Blancafort i d'Ida Bubany, en base als expedients de la presó provincial de Tarragona i la documentació municipal de la comarca, va publicar la monografia que recollia també les fitxes de tots els republicans empresonats i afusellats a la comarca. Amb aquesta panoràmica us pot semblar que la feina ja estava feta. En sentit d'identificar. Doncs no. Penseu que encara ara manca aprofundir en un tema que no s'ha treballat, que és l'exili republicà a França i a Amèrica. En sentit de, no només de quantificar, sinó identificar. També manca biografiar individualment els represaliats el 1939. I això és el que ha fet en Xavier Borrell, el seu avi. I això el que s'hauria de fer, evidentment, per molts d'altres represaliats. La seva família, tal com diu el llibre, va haver de practicar el silenci per protegir-se de la dictadura. Però en Xavier ha estat conscient de que les injustícies cal denunciar-les, cal fer-les públiques. La investigació i el llibre que avui presentem sorgeix de la voluntat d'honorar un familiar directe, el seu avi. El seu avi, que era republicà i que va ser assassinat, recordem-ho, assassinat, a mans dels sollevats feixistes. En Xavier ho deix ben clar a la introducció del llibre. Ell no és historiador,
Ell no ha cursat la llicenciatura en història. Ell, ja ho he comentat abans, és economista. Però ell veu les mancances en l'actualitat que hi ha en la historiografia. En les mancances que hi ha en el coneixement de la societat, en la recerca de la memòria recent, sigui memòria oral o memòria escrita. Els primers passos d'aquesta, de la lletra impresa, és a dir, de publicar un treball que va fer el Xavier, els va fer a la revista local bimestral de Montblanc, El Foradot. I el que va fer és historiar l'empresa tèxtil de Cal Cardús, a la Morera de Sant Jordi. I a partir d'aquí es va animar a fer més coses. És a dir, primer comencem per una cosa petita i després ja podem fer un projecte més gros. I, evidentment, un llibre ja són paraules majors, però paraules majors que estic segur que us agradarà de llegir, perquè és un llibre que s'ha de llegir. S'ha de llegir per recuperar el que va passar i conèixer realment el que van fer les autoritats, entre cometes, legalment constituïdes. Clar, si només eren ells i no, la dictadura que hi havia eren legals, però, evidentment, a ulls d'avui en dia no eren legals. Eren legals per ells. Però, esclar, si hi ha la dictadura, jo sóc el que mano i faig la llei, evidentment sóc legal, però, esclar, doncs, evidentment, és lleis d'una dictadura. Llavors, en Borrell no només ha fet la història de tot el procés al seu art, sinó que ha volgut contextualitzar els antecedents històrics, polítics, econòmics i socials de la seva família, és a dir, a fer la genealogia de la família Borrell, ha trobat la nissaga d'on venia, no? Del Vallès, evidentment el tèxtil, no? Ha de ser del Vallès, no cal dir-ho, i presenta tota una cronologia per entendre la història. És a dir, que si pel que sigui alguna de les persones, ah, és que a mi la història no m'agrada, és que és un rotllo, que és molt pesat, doncs en Xavier s'ho fa fàcil. S'ho fa fàcil per poder mastegar-ho d'una manera més agradable. No pas aquests totxos d'història, no queda, oh, que és pesat, sinó que ell ho fa més digerible. Ell sap la història que va rebre, no? L'escola, no? Aquelles èpoques, i presenta en aquell llibre la història real, la història de la lluita obrera, la història de les vagues, les desigualtats que hi havia en aquella època, els cops d'estat, cops, no només el Franco, l'anterior del Primo de Rivera, que també va ser una dictadura militar. A l'any 21, Josep Maria Cardús, empresari, compra una finca a Montblanc per instal·lar-hi una fàbrica tèxtil. I a l'any 1924, l'avi, en Xavier, en Marian, es va casar a Barcelona i es trasllada a Montblanc. Què passa l'any 24? Se'n recordeu? Dictadura de Primo de Rivera. Comença el 23 i el 24. Són anys dolents a nivell polític. Llavors, qui era l'alcalde l'any 24? Jesús Hernández. I qui és el tinent d'alcalde? Magí Iborra. Reteniu bé aquests noms. Són els que denunciaran a l'any 39 en Maria, el seu avi. Dictadura Primo de Rivera, dictadura de Franco. Veieu com se va repetint? La mateixa gent. Ell què fa, el Xavier? Ho recorda a totes les fonts documentals. Agafa la premsa local, que està digitalitzada per l'estiu local, per les revistes i diaris que hi havia del moment, reprodueix els textos i
posseix també la PREEMS de Tarragona i també cerca informació a les actes de l'Ajuntament, tot amb un banc a l'estiu comarcal. El seu avi, Antoni Montblanc, es vincula a la societat Montblanc. És a dir, que no és allò que dius com un bolet, no? que va a un poble, no, s'adapta, s'integra. Això és bo, no ho fa tothom, això, perquè podies viure la teva feina, no? I estar, doncs, només amb la teva família. Evidentment, ell, doncs, s'integra a les entitats d'esquerres, que quedi clar, i l'any 36 és nomenat jutge de pau, jutge municipal. El Marià Borrell, l'any 1939, acabada la guerra, torna a Muga. Ell és conscient de que no té delicte de sang. Ell no ha actuat en cap cosa dolenta. I, innocentment, innocentment ara ho veiem des de la nostra òptica, des de la distància. Ell veu que no ha fet res. Doncs si no has fet res, pots anar lliurement, penses. Però la realitat no és aquesta, que explica en Xavier. Un cop arribes, evidentment hi ha els informadors, se'l deté. Se l'acusa. Aquest era aquell. Ja sabeu que els pobles, no? La informació passa, no? I va ràpidament cap a l'autoritat. Passa, doncs, a les autoritats civil, més amunt, i què passa? Que un cop les autoritats militars el tenen, se'l jutja i se l'acusa. Se l'acusa amb sentència, la sentència màxima és la mort. En Xavier analitza tot el sumaríssim del judici. I vosaltres direu, i d'on l'ha tret aquest sumaríssim? Els sumaríssims de tots els expedients, sortosament, s'han conservat. Perquè bé, els hem pogut destruir. Doncs s'han conservat tots a Barcelona, a la Tenia General. Perquè penseu una cosa, que sabeu l'arxiu de la Falange? En Suárez va ordenar la seva destrucció. Perdó, Martí, ja sé, també. Sí, sí. Aquella època. Sí, senyor, sí. El govern civil de Tarragona es va destruir tota la documentació, tota. Només va quedar una miqueta de documentació de l'any 19 i alguna cosa de l'any 70. Van intentar destruir les proves, que no quedés rastre. El que passa que tota la documentació de Tarragona s'enviava còpia a Madrid i actualment queda a l'arxiu d'Alcalá de Henares, l'Arxivo General de l'Administració, la documentació duplicada. Però, esclar, s'ha d'anar a Alcalá de Henares. Ho dic perquè, esclar, no s'ha perdut tot, però déu-n'hi-do, la senyada que hi ha, encara per fer. Però penseu que es va intentar destruir. Perquè, esclar, allò de l'amnistia era això, no? No ens enredeu, no? Perdonem-se tots, no? Perdonem-se els de la República, però també perdonem els perduts, no? Els que van fer, doncs, la feina de bruta, no? De l'Aixi, no? Doncs, què passa? A què se l'acusa, amb ell? Doncs bé, se l'acusa de tot. Se l'acusa, evidentment, dels càrrecs que va tenir com a jutge. El jutge no té cap càrrec. Ah, simplement és una cosa, doncs, molt lleu. Però, esclar, si ets jutge republicà, per ells era una cosa, doncs, del règim, no? Del règim l'altre, no? Al contrari. I se l'acusa de tot. Se l'acusa dels fets de Solivella. Això passa en tots els represaliats a la comarca. Sols que tinguessis de dir, ell va anar amb el camió amb els fets de Solivella, i ja està. Sabeu que Solivella, el que va passar, no? Es van sublevar, escoltar una ràdio, no? A Saragossa, a favor del Franco. I esclar, que subleves a favor del Franco, en zona republicana, ràpid, anem tots cap allà a veure què passa, ta-ta-ta-ta. I encara ve el Franco, aquí ha anat allà, ta-ta-ta-ta-ta. És a dir,
van matar en una època i van matar més o menys igual o una miqueta més a l'altra època, l'època posterior, la dictadura. També el van acusar de la mort del bisbe Borràs. Vull dir, allà tot el més dolent cap amb ell. Què va passar? Que tots els republicans que tenien delicte de sang, ja ho sabeu, es van escapar, van passar la frontera, no es van, perquè sabien que els agafarien. I llavors què passa? Que com que el règim no va poder agafar els forts, van dir, no passa res, no passa res, els que es queden pagaran les culpes. I se'l va carregar ell. Se'l va carregar no havent fet res, perquè ell ho demostra. Ell ho demostra al llibre. És que no hi ha cap prova de tot això. Tot això eren acusacions falses. Però, evidentment, algú se l'havia de carregar i, evidentment, se'l va carregar. Ell i els altres, evidentment. Llavors, esclar, el que va passar amb ell, el seu avi, és la revenja del règim i l'alliçonament pels republicans que eren fora de dir, si veniu, ja sabeu el que us espera. Ell reprodueix les cartes de la família, intenta buscar tota la documentació, però hi ha un problema, que quan ha fet ell el llibre, els testimonis ja no hi eren, ja eren morts. I, evidentment, ja sabeu que sempre els testimonis també cadascú diu la seva versió, però ja no va poder contrastar-ho, perquè, evidentment, doncs, per biologia ja no queda ningú, no? Jo, simplement, jo el que voldria és felicitar sincerament el Xavier per la seva feina i esperonar a molts altres familiars que també siguin en la mateixa situació a seguir el seu exemple. Moltes gràcies. Gràcies, Xavier, per recordar-nos que la microhistòria és també molt important per la macrohistòria. Anem a presentar el Xavier Borrell. El Xavier Borrell Martí és nascut a Montblanc, inicià la seva formació superior a la Salle de Tarragona i a continuació a Barcelona ESADE per incorporar-se en el món global de la gestió empresarial en llocs com la Cambra de Comerç de Tarragona. Ha estat director de la Confederació Empresarial de la Província de Tarragona, FEPTA, ha participat en conferències i seminaris de formació pels empresaris o futurs empresaris en temes principalment de distribució i finançament. És autor i col·laborador de diverses publicacions en aquest camp empresarial, ara però preocupat pel passat del seu avi, Mariano Borrell Aguilar, afusellat pels feixistes el 1939, ha dut a terme aquest exhaustiu estudi sobre aquest personatge. Segons les seves pròpies paraules, és un llibre que sense poder evitar ser regat per les sensacions personals de dolor, incomprensió i lluita, està dedicat a la difusió dels més baixos instints de les persones, posant-les en coneixement de tots els que valoren la humanitat, la sociabilitat, la intel·ligència i la voluntat de ser un col·lectiu per solucionar els entrebancs i reptes de la vida amb l'objectiu de fer una societat millor, com està convençut que ho va intentar fer el seu avi durant tota la seva vida. Endavant, Xavier. Moltes gràcies, Maria. Moltes gràcies, Saúl, moltes gràcies, Josep Maria. Jo, en principi, us haig... Àngel, moltes gràcies per estar aquí, per acceptar la meva invitació. Per mi és un honor que estigueu tant el president del Port com el cap del Govern de la Generalitat en aquest acte. Crec que sou dues entitats representatives de la societat catalana i, per tant, us ho agraeixo moltíssim. El mateix que... donaré una mica els d'aixòs, no? La Montserrat Giné, per exemple, és la presidenta de l'Associació de Víctimes de la Repressió Franquista a Tarragona. També gràcies, Montse, per estar aquí. Bé, no puc començar sense agrair a l'Arxiu del Port i a tot l'equip de persones que han fet possible interessant per la ciutat d'aquest llibre, per la seva col·laboració i liderat per la colla, i també a l'Arxiu de la Diputació, que hi ha en Sergi també com a director aquí davant, a l'editorial Silva, que és la que ha editat el llibre, en Jordi Grau, que ha fet... En Jordi Grau, que és el que ha fet... la portada, contraportada i les pestanyes de dins, que jo crec que l'ha encertat en quant a filosofia del que dins el llibre s'intenta
s'intenta explicar. En Josep Maria Grau, com a presentador de la meva persona o de la meva obra, que jo diria, ja no sé què explicar de Josep Maria. I després de la història que has fet, ja no sé què explicar. Però bueno, alguna cosa explicarem per tal de donar un cert context de per què jo hi he escrit aquest llibre. Mirin, aquest llibre va començar amb el general Batet. No sé si els hi sona, però jo un dia vaig anar a una conferència de l'afusellament del general Batet, concretament al Consell Comarcal del Tarragonès, i aquesta conferència em va servir perquè quan vaig sortir d'aquesta conferència vaig dir, bueno, Xavier, ets una mica roquent. Vens a escoltar una conferència sobre per què van afusellar el general Batet i no saps per què van afusellar el teu avi. Aquí va començar una mica tot el procés d'elaboració d'aquest llibre. La primera fase va ser anar a buscar l'expedient judicial de l'avi i, com deia Josep Maria, doncs aquí hi ha molta informació que jo vaig arribar a una conclusió. La conclusió és, fixeu-se com era l'expedient, el teniu dins del llibre, vaig dir el meu avi era un bàrbar. El meu avi no tenia seny. De tal manera que quan li vaig explicar a la meva mare, el meu pare ja era mort en aquell moment, li vaig dir, estem parlant de l'any 2004. Vull dir, el 2004 va començar aquesta aventura d'aquell llibre. La meva mare diu, home, no, a veure, jo vaig conèixer una mica el teu avi, no crec que estigui dins d'aquesta línia que tu m'estàs plantejant. Però et prepararé una entrevista amb una senyora, que era la Francesca Fabregat, que va treballar amb el teu avi i t'explicarà coses del teu avi. Bé, vaig tindre una entrevista amb ella i quan vaig sortir d'allà vaig dir, bueno, doncs, menys mal que el meu avi no era, com diu el procés judicial que el va condemnar a l'afusellament. I així va quedar durant molts anys. Josep Maria un dia em truca i com que li agrada això de la història em diu, escolta, per què no escrius del teu avi? I no, el meu avi no m'agradarà escriure perquè en definitiva poses de relleu una sèrie de persones del poble que estan dins del procés judicial. No m'agrada, no cal, no? I bé, vaig fer una altra cosa, com ell deia, que vaig escriure sobre la fàbrica on treballava el meu avi. Acabat això, que es va publicar en 7 capítols de la revista, em vaig dir, bueno, ara és el moment de saber qui era el meu avi realment. Perquè quan jo vaig buscar la història del meu avi i de la fàbrica, no hi havia informació. És com si la fàbrica no existís, quan era una de les fàbriques més importants del poble, i el meu avi no sortia enlloc tampoc. És a dir, buscaves informació i no hi havia manera de trobar. Llavors vaig dir, bueno, ara és el moment de saber qui era el meu avi, rascaré una miqueta més en fons per veure qui era el meu avi. D'aquí va sortir una història del meu avi que jo vaig pensar que seria per la família, com dèiem que ja tenim l'arbre genealògic de la meva família, i aquí es quedaria tota la cerca que jo havia fet. Em vaig equivocar, perquè resulta que en el llibre hi ha referenciats només de Montblanc al voltant de quasi 700 persones, només de Montblanc, ja no dic dels voltants i tal. Per tant, vaig pensar que era un tros de història del meu poble que valia la pena escriure-la i deixar-la, no per l'oblit, que és el que hi havia fins aquell moment, sinó per deixar constància de la... jo diria, no tant de les persones, que algú em pot pensar, és un llibre que el que vol fer és denunciar amb algunes persones, no. Ho deia, em sembla que ho deies tu, segur, que és un llibre per demostrar que les persones moltes vegades actuem sense pensar en el que fem ni en les conseqüències del que fem. Bé, dit això, jo no coneixia el meu avi per una senzilla raó. A casa meva no se'n parlava. A casa meva, alguna pinzellada, el pare estava en la casa d'algun parent i detallets, molt detallets. És a dir,
la llei del silenci, la por, era el que marcava a les famílies que d'alguna manera doncs, tenien o eren esquerranes o senzillament tenien por de dir coses que no fos en detriment d'això. Per tant, la llei del silenci, hi ha una frase que diu que la llei del silenci era necessària per sobreviure, i aquest és un cas que no és només la casa meva, sinó de moltes cases. I mireu, el general Mola va dir una frase que resumeix moltíssim i exactament què és el que jo ara estic explicant. El general Mola va escriure, està escrit, diu, hay que sembrar el terror. És a dir, com deia Josep Maria, s'havia d'alliçonar qui són els guanyadors i qui són els perdedors i el que la conseqüència que això portava en els perdedors. Bé, hi ha algun autor... Com ho faig, això? Què faig aquí? Hi ha algun autor que escriu molt bé, podeu llegir-ho aquí, diu, sembla fora de tota mena de dubtes a hores d'ara la constatació que el règim franquista fou, en la seva essència políticament elemental, un règim fonamentalment repressiu que va basar el seu poder i la seva llarga durada en el recurs de la violència i en l'exercici de la repressió contra tots aquells a qui va considerar els seus enemics, fins a l'extrem de convertir la violència en un element consubstancial a la seva naturalesa política i social. Bé, i a mi em va semblar una frase que resumia molt bé tot això del silenci, de la por, de per què no es coneixien totes aquestes històries. Teniu una transparència aquí que, si us fixeu, jo soc de Montblanc, per tant, Conca de Barberà, fixeu-s'hi, els afusellats de la Conca de Barberà, 123, molt per sobre de totes les altres comarques, per tant, denota aquesta situació de silenci, d'alguna manera d'amargor de la gent, de dir, escolta, el silenci és el que ens toca. Però jo, com diu la Montserrat Roig, l'escriptora ja morta, la Montserrat Roig, que sempre diu, en una frase seva, que diu que la memòria és un acte d'amor. Per tant, és allò de recordar què és el que ha passat, és un acte d'amor. Hi ha una altra frase que diu un escriptor nord-americà, que a més va ser Premi Nobel, el 49, que diu, el passat mai es mor, no és ni tan sols passat. És a dir, jo crec que la meva obra el que m'agradaria és que fos una miqueta aquest pas de dir, escolta, no ens oblidem del que va passar, tinguem-ho present, perquè sense el passat, lògicament, no podem, repetirem allò que diuen, que repetirem en el futur el mateix. Bé, us han donat a l'entrada un índex que és una mica de resum, no és tot el contingut del que hi ha en el llibre, i a més està anualitzat, és a dir, és una mica per seguir, com deia Josep Maria Grau, per seguir la història al voltant de que va viure el meu avi. Jo parlaré, lògicament, i potser més de pressa del que volia, sobre el meu avi, sobre el judici, sobre el Consell de Guerra, la sentència, una part important que afecta el port de Tarragona, que són els vaixells presó, hi va haver aquí el port de Tarragona, el seu afusellament i l'enterrament, la meva conclusió que vaig arribar, i un últim apartat que em va semblar important i vital en aquests moments, que és la dignificació de les persones. Perquè, bàsicament, tots els represaliats crec que es mereixen que es reconegui la seva situació, la seva mort, el seu empresonament, el seu dolor, el seu i el de les seves famílies. Per tant, aquest és una miqueta l'esquema, les columnes d'aquest llibre. Josep Maria ha explicat una mica qui era el meu avi. Jo faré una pinzellada de la seva vida política. Ell el 32, el 24 va anar a treballar a Montblanc. Ell va estar 14 anys a Montblanc. El 24 al 38. El 38 va tornar, ell era originari, tenia casa
vivia a Barcelona, que ja s'havia traslladat de Sant Llorenç Savall, i va estar 14 anys a Montblanc. 14 anys és una bufada. Jo em porto 68 a Montblanc i ell va fer 50.000 vegades més coses pel poble que el que he fet jo amb 68 anys, amb 14 anys. Per què dic això? Perquè al final he arribat a la conclusió que el meu avi va ser un animal social. Jo dic així d'animal no amb el sentit pejoratiu, sinó amb el sentit positiu. És a dir, estava immers en totes les activitats del poble. Per ideologia, per amics, pel poble, per la seva manera de ser, pel que sigui. Però jo crec que aquest és una miqueta el resum de com era el meu avi. No? Dic que el 32 es va fer d'Esquerra Republicana de Montblanc, va entrar com de la Junta Local, el 34 s'ha comentat, li van demanar els mateixos d'Esquerra Republicana que fos jutge de pau, que avui en dia també passa igual, és a dir, és un nomenament d'amics, no? Allò de dir, escolta, què et sembla, jutge de pau? Però ell, sempre la meva cosina diu que la neta també del meu avi, sempre diu que és l'home invisible. Diu, hòstia, és que el nostre avi era l'home invisible. Sí, perquè sempre estava a segona fila. Fixeu-vos que us he comentat abans que jo he buscat informació al meu avi, la premsa local, tinguent els càrrecs que tenia, i no surt enlloc. Bé, ell el denominen jutge municipal substitut. Fixeu-vos com era la història, que en el 35, l'any 35, constitueix junt amb altres montblanquins el que se'n diu el Centre Republicà Autonomista. I això ho dic perquè si es llegeix l'article primer, i us el llegeixo ara de pressa i corrents, diu, es constitueix aquesta entitat, etc etc, el Centre Republicà, qual objecte és treballar per la consecució de l'autonomia integral de Catalunya i el manteniment de la república i defensa dels drets de l'home. Jo quan llegeixo aquest article, és a dir, podríem haver fet una associació avui que diria exactament el mateix. Ho diria amb altres paraules, però al fons seria el mateix. Bé, dit això, després, l'any 36, just abans del cop d'estat, hi ha un canvi de reforma administrativa, judicial, i en aquest canvi els que eren jutges, que en aquell moment no eren substituts, sinó que era ja el primer, el titular, els obliguen a ser jutges d'instrucció i de primera instància, no? Primera instància i instrucció. Llavors li toca l'any 36 liderar aquesta feina de jutge de primera instància. Bé, el llibre comença l'any 1866 i amb això vull dir que tot el que és l'entorn en el qual va viure el meu avi el va modelar moltíssim, tant amb ell com la seva feina, com la seva família, com tot. Des de l'any 1866, monarquia, república, monarquia, dictadura, república, neix el comunisme, es proclama l'estat català a l'octubre del 34, i s'arriba l'any 36 amb el cop d'estat, que d'alguna manera està explicat quin és el moviment del cop d'estat a Montblanc. Hi ha algunes pinzellades, lògicament, de Tarragona, les de Montblanc es van desplaçar l'any 36, just un dia abans del 17 de juliol es van desplaçar a Tarragona per la conxorxa aquesta dels que estaven a favor del cop d'estat. I bé, es parla, ja del cop d'estat, hi ha 71 pàgines explicant-ho, de la Guerra Civil, dels comitès antifeixistes dels pobles, de les confiscacions, dels empresonaments de les persones, dels afusellaments, dels fets de Solivella, que comentàvem, i un aspecte important, que són les mides econòmiques que l'any 36 es van implantar per fer front a aquest cop d'estat. Una d'elles va ser la creació del Consell d'Economia. I dins d'aquesta creació hi ha un aspecte importantíssim, que és la col·lectivització de les empreses. Bé, el meu avi dirigia aquest
cas una empresa textil de 50 persones com a Rodons, i també li van imputar que en aquesta col·lectivització ell havia el que havia fet havia sigut col·lectivitzar l'empresa, el qual és fals, perquè la col·lectivització, trobareu el decret inclús a dins del llibre, la col·lectivització només es feia amb empreses de més de 100 treballadors. Les empreses més petites tenien un altre règim, però que no suposava cap incautació de cap fàbrica ni res, sinó un sistema de treballar diferent. Bé, aquesta col·lectivització, i us ho dic perquè és un tema interessant des del punt de vista econòmic, algú l'ha categoritzat com única al món, aquesta llei, no? I un altre historiador diu el text legal més important del 36 al 39. Bé, ho dic perquè els que estan interessats en aquest tema poden estar interessats en mirar-ho. No? Bé, el procés judicial del meu avi, us fareu una mica de record. El dia 15 de gener del 39 les tropes feixistes entren a Tarragona. El mateix dia 15, Franco fa un missatge públic que jo l'he considerat com un missatge fals i miserable, i ara explicaré per què, i al mateix temps, el mes de gener, s'elaboren les llistes depuradores dels rojos en cada municipi. Som un blanc, en aquest cas hi ha tota una llista d'assenyalats com a rojos i que s'havien de capturar, i el que continua, i com que també al meu avi li van donar com a càrrec que havia participat als fets de Solivella, també hi ha l'informe dels fets de Solivella amb noms i cognoms de tots els que van participar en els fets de Solivella. Evidentment al meu avi no hi era referència. Però ja us deia això perquè Franco el dia 15, precisament, diu missatge de Franco del 15 de gener, que es va publicar al Diari Espanyol de Tarragona el 24 de gener. Veieu què, no? Fixeu-vos en el que diu Franco per, jo crec, per donar confiança a tothom, no? Mensaje de paz y perdón del generalísimo Franco. Llavors, després, jo sí, us presentaré ara una estadística, espero que ho veieu bé, diu delictes contra el règim segons els períodes a Catalunya. La guerra civil, llavors diu procediments de Consell de Guerra, si es pot dir així, dels 4.600. Període blau, el 1939 al 45, 74.000. Fins arribar a l'any 80, que n'hi van haver 82.000. És a dir, 74.000 del 39 al 45. Bé, això denota això que deia el missatge de Franco de que el perdón i la paz no sé d'on, no? Bé, però no em va tindre prou amb això. I també hi ha l'mes de febrer de l'any 39, hi ha la llei de responsabilitats polítiques. Dia 9 de febrer fan una llei que completava tot el tema dels consells de guerra, que és la llei de responsabilitats polítiques. Bueno, aquí, sí, només la primera ratlla diu les persones tanto físiques com jurídiques. Això diu l'article primer, diu les persones tanto físiques com jurídiques, que des de l'1 d'octubre del 34 i antes del 18 de julio, és a dir, que aquí agafaven responsabilitats polítiques a qui volguessin. Per tant, no en tenien prou només amb la repressió que hi va haver, sinó que a més hi van afegir aquesta, que hi va passar moltíssima gent, del meu poble de tot arreu, de tot arreu. Bé, com deia Josep Maria, l'1 d'abril acaba la guerra, el dia 4 d'abril el meu avi torna a Montblanc, se n'havia anat el 38, com deia abans, a casa seva a Barcelona, amb els seus pares, i el dia 4 torna i el detenen. L'anècdota que no tinc apuntada aquí, però que la tinc molt present, és quan arriba a l'estació, el jefe d'estació li diu, hosti Mariano, on vas? Diu, t'estan esperant. I el meu avi diu el que dèiem abans aquí a la taula. Diu, bueno, i a mi què? No? Si jo no he fet
res perquè és de tema res. No he matat a ningú, no he fet mal a ningú, per tant, què he de fer? Que ningú torna a Barcelona i retorna més tard. La meva havia de tossut, vull dir, no sé, no era com jo, jo no soc tan tossut. Bé, el procés sumaríssim del meu avi que comença el dia 4 i s'acaba el 19 d'octubre del 39, el teniu en el llibre en 147 pàgines. Per tant, podeu llegir-lo perfectament, el d'això. Al darrere del llibre hi ha la sentència, la contraportada, que m'ha fet el meu fillol, el Jordi Grau, doncs la teniu aquí darrere. Però el curiós del tema és que dues coses. Una, el testimonis que té a favor, que és el que acostumava a haver-hi, avals, testimonis a favor i tot això, l'avi no en va tindre cap. Cap, ni un. Ni un. Per què no ho sé? Intueixo, no? Però no en va tindre cap. I en contra, ell, quan li fan l'atestat a la Guàrdia Civil, diu, hòstia, escolti, estem pregunti a fulano de tal, que era un veí, i preguntiu a l'alcalde, que en teoria era amic seu. L'alcalde és el que li fa la busca i captura. I li fa un informe que, quan el llegiu, treu el llibre, és demolidora. I a més hi afegeix la seva mà dreta, que era de la propaganda i informació de la Falange, que ja és la conya en patinet. Bé, ja ho veurem. En definitiva, el meu avi li imputen 31 càrrecs. 31. I us els dividiré. L'alcalde ni imputa 10. El d'informació i turisme, ho dic així, 12. El testimoni 1, 7. El testimoni 2, 12. El testimoni 3, 12. I a més, quan llegireu els informes que fa la Guàrdia Civil, hòstia, però aquests tios què fan? Diu, resulta que es posiciona. En vez de la Guàrdia Civil fer un informe escèptic ha passat això o ha passat allò, es posicionen en contra de l'art. Una cosa sorprenent. Llavors, jo sempre dic que s'entén aquella frase que hi ha, que diuen que es pot matar un home amb paraules. I que això és el que va passar. És a dir, amb els informes de tota aquesta gent, és el que jo després, al final, dic, jo entenc el Consell de Guerra que l'hagin afusellat, que hagin sentenciat a mort, perquè si jo, quan vaig buscar el seu expedient, vaig dir, el meu avi era un barba, el mateix van veure els del Consell de Guerra. Per tant, la sentència estava clara. Diu, si des de Montblanc m'arriba aquesta documentació, què haig de fer? No hi ha volta. Per tant, el problema no era tant el Consell de Guerra, que també, si tenim temps ho explico, però si no, la responsabilitat de l'afusellament, i com molt bé deia Josep Maria, jo també ho considero així, assassinat, és perquè els del poble van donar els testimonis que van donar. Bé, un petit detall sobre això. Ell se'n va de la presó de Montblanc cap a Pilats el 20 de maig. La sentència o el resum de càrrecs que fa el jutjat militar de Montblanc l'escriu el dia 25. La documentació diu, l'informe, el que en deien l'autoresumen, el jutjat de Montblanc el fa el dia 25. És a dir, que el meu avi el jutgen el dia 10 de juny sense saber quins càrrecs tenia al damunt seu, cosa que a mi em va semblar sorprenent. Podem parlar d'això. Sobre la vida de Pilats, que és un tema complicadíssim i esfereïdor, hi ha moltes coses escrites sobre la vida de Pilats. Teniu, d'això és una mica, el meu avi fa una carta dient, escolta, digue-li al farmacèutic Pujades, que a veure si què em dona per les cames, perquè tenia les cames llegades, imagineu-se com devien estar dins de la presó, lògicament amb sobresaturació, etcètera, etcètera. Però sobre la vida de Pilats no en parlaré massa perquè està molt escrit sobre la vida de Pilats, tot i que també ho trobareu dins el llibre. Però una cosa curiosa que això va fer, els
senyor Requesens, Josep Requesens Llor, que ha escrit molt sobre el tema de la repressió a la província de Tarragona. I ell va fer una llista sobre les malalties que hi havia a la presó i els remeis que se'ls hi aplicava. És una curiositat. Bé, no sé, agafeu-la... N'hi ha algunes que és l'original, que està puntejat per ell. Diu l'epilèpsia, no? Per exemple, aquell allà al mig, més o menys, diu epilèpsia. Què li donaven? Bromur. I a mi me'l donaven quan feia la mili. No? I a tots els homes que feien la mili. Per tant, dius, mala epilèpsia. I com això, tot. És a dir, que us pot donar una idea de com era la vida de Pilats. No? Bé, un altre, sobre el Consell de Guerra, els Consells de Guerra eren públics. En principi eren públics. I normalment es publicava el diari, ara us ho ensenyaré, es publicava el dia abans o el mateix dia que qui són els que anaven a Consell de Guerra. Mira, ja us el poso. Aquest és el del meu avi, el dia 10 de juny. Es va publicar el dia 9, n'hi ha d'altres que es publiquen el mateix dia, és a dir, que si un volia saber o volia anar, això que dèiem de que era públic, dius, ostres, fins a cert punt, però bé. Crec que és important que coneguem que això es feia per hores. Fixeu-vos que a dalt diu primer consejo a les 10 hores i a baix posa segundo consejo a les 11 hores. És a dir, que cada Consell de Guerra, en aquest cas eren 15 persones, que era l'estàndard, jutjaven a 15 persones. És a dir, si feu el càlcul ràpid, una hora, 15 persones, màxim per acusat, 4 minuts. I en 4 minuts els sentenciaven. És a dir, donaven, diguéssim, feien el judici de 15 persones dedicant-hi 4 minuts a cada un dels imputats. Bé, només fixant-hi, la documentació ho diu, el fiscal era també un per tots i aquest donava, deia, escolta, jo per aquest tal, per aquest qual, aquest tenen mort, el que sigui, no? Però el defensor, que dius, i això denotava què és el que pretenien, que era embolcallar els consells de guerra en una fase de legalitat i de democràcia, avui dia diríem de democràcia, el defensor es comunicava, o se li comunicava, o s'anomenava el dia abans. És a dir, el dia abans, el dia 9, el defensor dels 30 que aquell dia van jutjar, el nomenaven el dia anterior. És a dir, no sabia ni qui anava al Consell de Guerra, ni el que havia fet, ni el que havia deixat de fer, ni tenia temps de preparar-se absolutament res. És a dir, l'únic, veureu que l'únic que tenia de fer el defensor era dir, escolti, miri, vostè el que m'ha dit aquí el fiscal, que aquestes són les sentències que vostè demana, doncs jo tenia, almenys tenia la delicadesa de tots els que tenien sentència de mort o petició de mort, els hi posava pena de presó perpètua. És a dir, anul·lava tot el que era pena de mort. Quan hi ha així, hi havia, no sé si justícia o imparcialitat o el que sigui. La sentència es feia el mateix dia. És a dir, d'aquests 30 que el dia 10 van fer un Consell de Guerra, el Consell de Guerra el mateix dia presentava ja l'escrit de la sentència. És curiós perquè hi ha gent que diu que les sentències ja estaven donades. Jo he vist bastants expedients d'altres afusellats i no afusellats, i el cert és que segueix una pauta. És cert, jo no sé si és cert o no això, però segueix una pauta, de dir, per exemple, en el cas del meu avi hi havia 4 penes de mort i 2 les van treure, val? I les van posar per tètua, i 2 les van mantenir, i algun el van deixar en llibertat, i els altres els van mantenir els 20 anys o els 12 anys. Val? Per tant, que hi havia una possibilitat de que això fos així, jo ho veig possible. Bé, en el cas del meu avi li van engiponar 5 delictes bàsics, tot i que jo he parlat abans de 31, en resumides comptes va ser l'assassinat del bisbe Borràs, ho deia en Josep Maria,
la participació als fets de Solivella, cremar i saquejar esglésies, portar armes i reprimir a persones de dretes. Bueno, la sentència final, la teniu, com deia, darrere del llibre, però us la passaré. És textualment com diu la sentència. Era extremista, o és extremista, afiliada a l'esquerra catalana, jo aquí ho he subratllat, perquè dius, bueno, no, això de l'esquerra no sabien si era republicana o què era, però esquerra catalana el 32, perquè això el declara ell, diria, soc d'esquerra republicana des de l'any 32. President de la Junta Local durant el període rojo, juez municipal, se incauta de la fàbrica de tejidos Cardús, o sigui, la seva, dius, coi, no? Això és curiós, no? Dius, la seva. Se le ve con pistola. Jo volia portar-ne una avui. Jo també en tinc, en canvi no sé si m'acusaria, potser sí, de tenència d'armes. Diu, nombrado juez de instrucción de primera instancia ratificado por las autoridades rojas de Barcelona. Encarcela a personas de orden. Presente el día en que de la cárcel he sacado para ser asesinado el bisbo Borrero. Jo, van confondre, eh? En vez de posar Borràs, van posar Borrell, però això és textual, eh? Interviene en la detención del cardenal obispo de Tarragona, Vidal i Barra, que s'han escrit 50.000 de coses, a més, i ni el meu avi ni ningú de Montblanc va participar, perquè va ser un altre procediment. Diu, com en octubre de 1934, 6 d'octubre del 34, quan se declara l'estat català, etcètera, diu, entrega armas excitando a los vecinos para que marchen a combatir contra los héroes unidos al alzamiento nacional de Solivella. No sé si alguna... Ah, sí, n'hi ha més. Diu, participando en el incendio de las imágenes religiosas, no? Se suposa, actuaba de espía para delatar a las personas de derecha. Bueno, no sé, si ara us preguntés si això és creïble o no és creïble, vosaltres. Bé, hi ha una... Aquests dies hi ha algunes informacions amb el judici de Laura Borràs, un tema curiós, no? Un tema curiós. El 10 de febrer, Gonzalo Boye feia una nota, el 10 de febrer d'enguany, que el títol era "No em parlis de la veritat, no saps el que significa", i fa un paral·lelisme entre el que és la veritat material i la veritat jurídica. I llavors parla de que la justícia o la injustícia de les sentències estan en funció de si la veritat material, és a dir, la real, i la veritat jurídica coincideixen o són molt distants. I al final diu, bueno... ara no sabré tirar enrere, però bé, en definitiva el que està dient és que els jutjats no busquen la veritat. Jo em va sorprendre, i per això ho he volgut posar avui, no? Dius, els jutjats no busquen la veritat, els jutjats busquen tindre una sentència que solucioni un problema. Dic, ostres, per mi, d'alguna manera, estàs d'acord, Xavi? Dic, doncs això ho deia el dia 10 de febrer, fa 4 dies. I dius, ostres, això és el que li va passar al meu avi. És a dir, li van construir un relat que no tenia res a veure amb ell i el van afusellar. Bé, abans d'afusellar-lo va tindre de passar per la presó. Per tant, el dia 10 de juny va passar per la presó. Suposo que us sona això de la sala primera. Els condemnats a mort passaven a una sala especial, que era la sala primera. Que aquesta és una fotografia de l'època, que ara hi ha el sarcòfag de l'Hipòlit, i aquí és on estaven tots els que tenien sentència de mort, esperant per quin dia els cridaven per afusellar-los. Aquest és, perquè us feu una idea, això em va fer un croquis un dia, buscant com era l'audiència, perquè al final els consells de guerra es feien a l'antiga audiència, com era tot això. Fixeu-s'hi, bueno, no sé què dir-vos, però el curiós del tema és que dins de la sala del sarcòfag d'Hipòlit, que és aquesta a l'esquerra, hi ha una dependència
que el dia que els, anomenaven perquè els havien de fusellar el dia següent, els passava aquesta saleta que diu port d'accés pels executats demà. Llavors hi ha una saleta que ara està tancada, està barrada amb, i amb plafó, no sé si és d'obra o del que sigui, que d'alguna manera allà doncs, els confessaven, allà esperaven que el dia següent els cridessin. Jo, la veritat és que mireu, aquesta és la... Aquesta, no, no sé si heu anat a la sala de Poli, però aquesta... Jo no m'hi havia fixat, hi havia anat tres o quatre vegades, però ara està barrat perquè fan restauració i tal. Però hi ha una porteta que és aquesta, que veieu, aquesta porta, que aquí és on s'entrava aquesta saleta que us estava comentant. Imagineu-se el dia anterior que li han dit que demà la fusella, doncs no em ve. Després, aquell dia, quants diríeu que em van afusellar? S'atreviu a dir el número? 88. 88. Bé, dit això, jo m'agradaria comentar-vos per què 88. Llavors, sembla que no s'ha quan. És exactament clar que hi havia, normalment quan hi havia unes saques, deia saques d'aquesta quantitat, era perquè havien de celebrar alguna cosa. I en aquest cas se celebrava, o jo ho dic perquè coincidia, que era l'aniversari de l'afusellament dels germans del Ramon Serrano Sunyer. No sona el nom? Us ha de sonar perquè, a més, el seu pare havia estat director del port de Tarragona. I el germà també. Primer el pare i després el germà. Llavors el pare de Ramon Serrano Sunyer i va tindre 8 fills i tal, doncs va ser director. No per res, eh? No per res, Però és una curiositat, no? Jo sé, doncs això. Bé, us explicaré un petit anècdota de Tarragona, no? Sentència de mort, i la meva tieta, la Conxita Borrell Barral, que en aquell moment tenia, ara ho dic de memòria, però 15 anys, es desplaça de Montblanc a Tarragona aprofitant que se n'entera. Jo faig una hipòtesi de com se n'enteren del poble, que aquí a Tarragona ve el conde Xiano i Ramon Serrano Sunyer, i es presenta a Tarragona. Això va ser l'11 de juliol. Penseu que l'avi el sentència el mes de juny i el juliol hi ha aquest event. I la meva tia es presenta a Tarragona per donar-li una carta al conde Xiano. Jo suposo que és que és així, la carta és dedicada, adreçada al conde Xiano, perquè dius, hosti, per què? Doncs devien, els italians en aquest moment devien manar molt o devien tindre molta influència amb el general Franco. Bueno, el cas és que venen el dia 11, això és a la Rambla, es passegen pel mig de la Rambla, no sé si ara s'havien passat, però en aquest moment són els que d'això. Fan una festada, imagineu-se el mes de juliol, amb la debacle econòmica que hi havia a la ciutat, fan una festada. No us he posat la construcció d'aquest aqueducte o d'aquesta portalada, però tot això és cartó pedra. Però foten una festada tremenda perquè venia el conde Xiano i el Ramon Serrano Sunyer, mà dreta del general Franco. La meva tia trenca la barrera de seguretat i li entrega al conde Xiano la carta. La carta la teniu també al llibre, que diu senzillament el meu pare és innocent, té 5 fills, que a veure si li perdoneu la vida. No li diu que el deixin, que el trenc a la presó, però sí que demanen que no, almenys que no l'afusellin. Bé, a més, Ramon Serrano Sunyer era la mà dreta de Franco, vull dir, pels que no ho sapigueu, és a dir, era el que ara és el...
Bueno, no ho dic. M'agradaria parlar d'un detall dels vaixells presó. L'any 34, i no sé quina hora és, que anem molt tard, però què és? Bueno, aquest és un tema que jo crec que val la pena comentar, perquè és conegut però poc conegut. L'any 34, amb els fets del 6 d'octubre, que també imputen el meu avi conforme va participar en els fets del 6 d'octubre, de l'exaltació d'haver declarat l'estat català, doncs detenen gent d'esquerres, no? Gent d'esquerres que havien fet diguéssim, la manifestació aquesta del 6 d'octubre, l'estat català, llavors hi ha no direm un cop d'estat, però sí que el que hi ha és una repressió brutal amb la gent d'esquerres i en Garjola no molts, en presona no molts. Llavors, per no barrejar-los amb els delinqüents comuns, s'inventen, està tot, quasi tot inventat en aquesta vida, diuen, s'inventen els vaixells presó. Llavors, a Tarragona ja hi ha alguns vaixells jo diria que desmantellats, no? Que d'alguna manera serveixen per fer aquesta funció de presó que jo, per exemple, aquí us he posat els que hi havia l'any 34, que és el vaixell Andalusia, el vapor Cabo Cullera, i després ve el vapor Manuel Arnús. Els dos primers eren de càrrega, és a dir, imagineu-se com devien estar els presoners dins un vaixell de càrrega. Hi ha manifestacions que diuen que les rates eren tan grans, tan grosses, que feien esborronar. Bé, però com que no hi cabien aquests dos perquè estaven en molt males condicions, a més, ve el vaixell Manuel Arnús. Aquest vaixell és curiós perquè això és un transatlàntic. I si ara us ensenyaré com era per dins el transatlàntic aquest. Vaja, però això, no? Bueno, hi ha gent que deia que... Bueno, no hi ha gent que deia. Hi ha alguns que diuen... Si a mi m'haguessin dit al cap de 20 dies d'estar en aquest vaixell que me'n podia anar cap a casa, hagués dit que no. Això està escrit, eh? Vull dir, no m'ho invento jo perquè pogués ser. No, diu, escolta, m'ho passava tan bé. Aprenia tant dels personatges que hi havia empresonats al vaixell, perquè feien xerrades, feien conferències, mare de Déu, santíssima, clar, se sentien tots acompanyats els uns amb els altres, per tant, feien proselitisme i explicaven coses. Però hi ha aquestes qüestions que d'alguna manera doncs feien pinya, no? Bé, el nombre de presoners que hi van haver en els vaixells presó, tots els autors diuen que és molt difícil saber quants hi van passar. Jo la veritat és que tampoc m'ha preocupat, sé els que del meu poble quants hi van passar, però en general tampoc sabria dir quants hi van passar. Jo encoratjaria amb algú, Josep Maria, ja que tu ets historiador, jo he trobat relacions exhaustives a La Vanguardia i al Diari de Tarragona. Per tant, si es volgués saber, tot i que no seria el 100%, per una senzilla raó, perquè hi va haver moltes ràtzies que els van treure dels barcos i els van executar. Però, i per tant, no va quedar constància de quants n'hi havia. Però que podria ser possible trobar una llista aproximada de la gent que va passar pels vaixells presó. Mireu, si el meu avi, que era republicà, que era jutge de pau, que era el que vulgueu, l'any 34 no el van posar en un vaixell d'aquests, és que no tenia cap rellevància política. Val? Per tant, rectifico allò que dèiem abans, de que, home, jo no sé fins quin punt tots els... No, sí que ho sé. Fins quin punt era culpable dels càrrecs que se li van imputar. Zero, zero, allò que diuen zero, patate. Bé, us he ensenyat això, el Manuel Arnús, n'hi havia més, que després hi va haver el 36 al Rio Segre,
i els que els vigilava, hi havia un destructor que els vigilava, que era l'almirant de Valdés. Dades i tal, no sé si després també hi va haver el vaixell Mahon i n'hi va haver un altre que era l'Isla de Menorca. Aquests són els vaixells que figuren com a vaixells presó a Tarragona. Bé, dit això, a veure si anem més de pressa i us explico alguna qüestió dels vaixells presó. El vaixell presó, un dels temes interessants és: es podien rebre visites als presoners dels vaixells presó? Sí, sí, ja us dic que sí. De totes maneres, és curiós perquè jo que hi havia una disbauxa tal que al final van tindre de posar normes, no? Bé, m'ha deixat una. Aquest és el vaixell Uruguai, perdoneu, el vaixell Uruguai a Barcelona, que el van fer servir també com a oficina judicial per jutjar els generals Godet i Fernández, que després l'endemà els van afusellar. Bueno, dit això, el que us estava comentant és que l'any 7 de novembre del 34, Capitania, suposo que devia ser Capitania, no sé qui era, ja va posar unes normes per visitar, perquè sembla que hi havia una sèrie de males interpretacions de qui són els que podien tindre o no visita. No? Llavors, és curiós perquè aquí posen es demanarà, després en funció de la sol·licitud es donarà permís, etc. L'important del tema, bueno, aquí hi ha un mapa, per entendre el que ara explicaré, un mapa de lo que era el port de Tarragona l'any 30. Bé, amb aquesta, si us hi fixeu, el barri del Serrallo, platja, no? És a dir, no era com ara, no? Ni els espigons eren com ara, ni els dics, ni tot això. Bé, doncs, bueno, aquesta és la conclusió de la regulació de les visites, doncs aquí tenim un exemple. Però els pescadors, la feina dels pescadors del Serrallo, fonamental. Aquell mapa que us he ensenyat era precisament per dir-vos que era difícil accedir en els barcos, en els vaixells presó. Llavors, el que feien els pescadors del Serrallo era, amb les seves barques, traslladar-los de terra als vaixells presó. I aquí es va armar una polèmica sobre la funció aquesta que feien els pescadors del Serrallo. Hi ha unes cartes que crec que aquest cas era del president dels armadors i mariners, que explicant quina era la feina que estaven fent per la societat, pels familiars i pels presoners de les barques del Serrallo. I els de Tortosa agraeixen moltíssim aquesta funció, perquè sense les barques del Serrallo no hagués estat possible la visita, almenys fàcilment la visita que ells facilitaven en els presoners dels barcos de presó de Tarragona. Bé, dit això, on es feien, abans ho he comentat, però on es feien els consells de guerra? Ho apunto. Només es feien a l'antiga audiència. Aquesta és la fotografia de l'antiga audiència, que això és a la plaça Pallol, que ara seria així, no? Però al d'abans veieu una mica com és. Jo vaig estar intentant saber com era abans l'antiga audiència quan els jutjava. I és d'aquí és quan va sortir aquest plànol que va fer el director del museu de com era la sala 1, etc. etc. Ell me va dir, hi ha una sèrie de plànols, al final no és el que es va fer, però bueno, es feien aquí. I amb aquesta audiència us posaré unes estadístiques que jo diria que són brutals, de l'any 39. Jo vaig recopilar pel diari de Tarragona i alguns comentaristes quantes vistes i processos es feien durant l'any 39. Aquesta és la estadística mensual. Em va semblar que podia ser millor fer-ho trimestral. I si us hi fixeu, els grans
grans consells de guerra, o la majoria de consells de guerra, es concentren entre el segon i el tercer trimestre. En definitiva, és un 71% dels processos es fan en el segon i el tercer trimestre. Bé, dic això perquè després ja baixa en picat. Tot el tema dels consells de guerra baixen en picat i es fa cert allò que li va dir el jefe d'estació quan va arribar el meu avi. Torna cap a Barcelona i torna més tard. Si hagués fet una miqueta de cas, segurament potser no li hagués tocat el que li va tocar. Això és el que us comentava abans de per què feien aquestes ràtzies de tantes persones. Això és del 17 d'octubre del 39. L'afusellament del meu avi va ser el dia 19. La celebració de l'afusellament dels germans Serrano Sunyer, doncs ja veieu que va ser un 17 d'anys abans, que estem parlant del 19 d'octubre de l'any 1936. Mira que si té casualitat la coincidència amb el meu avi, no? Bé, potser anem acabant. On els afusellaven? Això ja és més conegut, no? Aquesta és una postal de l'any 10-15, no està datada, però ja d'alguna manera perquè veieu com era. Aquí els afusellaven i avui en dia hi ha dos tòtems que diuen la localització. Aquí hi ha, aquí al costat dret o esquerre d'allà, hi ha una petita font per ubicar-ho. Hi ha una que va posar l'Ajuntament, que no se sap el que diu, és a dir, vas allà, ho llegeixes, dius no sé què punyetes deu ser això. Us ho dic ara, això, cada un dels foradets aquests és un dels afusellats que hi va haver a Tarragona, i al davant mateix hi ha precisament un tòtem de l'Associació de Víctimes del Franquisme de Tarragona, en el qual s'explica molt detalladament què va ser aquest racó de l'Olimpo. Fixeu-s'hi, les penes, després teniu aquí una sèrie d'estadístiques que jo les passaré, si us sembla, i us comentaré un petit detall. Estadístiques, el període, això que dèiem de la Guerra Civil, el període blau, que ja us he comentat, les execucions, l'any 39-45 van ser 3.300, només l'any 39, 2.382, és a dir que el 57% de les penes de mort van ser fetes l'any 39. I aquesta, aquesta és la conseqüència d'haver afusellat el meu avi. Si ho podeu llegir bé, que crec que sí, es veu millor aquí que no pas la meva transparència, diu Ayuntamiento de Montblanc, relación de las personas más pobres residentes en esta localidad con expresión de las circunstancias de su indigencia. Aquí hi ha la meva àvia i els seus fills. Teniu recordats aquí baix, Concepció Barral Sàlvia, Concepció Borrell Barral, Jordi Borrell Barral. Bueno, això de Borrell és comú, això, que en Borrell, en Bonet, en Dugues, en Dugues. Tots aquests són els meus, el meu pare i els meus tios, etc. Bé, un últim detall per comentar i arribar a la conclusió. Un últim detall és l'enterrament. Els afusellats els enterraven o a la fossa comú o en un nínxol. La meva pregunta era per què no se'ls emportaven cap a casa? Bé, per lo vist no era possible, sinó que d'alguna manera havien de quedar enterrats al cementiri de Tarragona, en aquest cas, que els afusellaven a Tarragona. I el meu avi tenia dues opcions, no? O d'estar a la fossa comú o d'estar en un nínxol. El meu avi a tots els documents posa fossa comú. Jo dic, no pot ser. El que explicava el meu pare era que l'havien enterrat. No pot ser. Em va costar, em va costar, però el mossèn Fuentes al final me va trobar la documentació conforme el meu avi estava enterrat en un lloc. És curiós perquè dius, no sé a què ve que el meu avi estigués en un nínxol en vez d'estar al que diuen els documents. Bé, el 1956 el desenterra i el porten cap a Montblanc.
Bueno, ja no us ho explico, perquè només una curiositat. Jo em preguntava, per què el desenterren l'any 56? Per què no el desenterren l'any 40 o 45? A part dels 5 anys que havien de passar dins el cementiri, que no es podia obrir la tomba, l'any 56 el desenterren. Què vol dir això? I jo em pregunto per què el desenterren el 56 i no el 50 o el 60. I una de les interpretacions, que ho teniu aquí, és que hi havia instruccions en els cementiris, en aquest cas en els alcaldes, que donessin notícies dels enterrats que hi havia en aquest cementiri que fossin possibles de traslladar al Valle de los Caídos. Jo em vaig quedar segura. Ho teniu escrit. És a dir, en aquest cas són les normes i en aquest altre cas és l'Ajuntament de Tarragona que li diu, en aquest cas a l'Hospital de Santa Tecla, escolta, digue'm l'estadística, digue'm les persones que compleixen aquestes condicions, etc. És una curiositat. No té res a veure massa amb el meu avi, però sí que sapigueu que el Valle de los Caídos va estar també omplert amb gent que van desenterrar dels cementiris i els van portar cap a Madrid. Bueno, Madrid, el que sigui. Bé, la meva conclusió ja us l'he dit. La meva conclusió és que el meu avi va ser un home, que ja veieu que va tornar sense necessitat de tornar. Jo sempre he dit, si Pau Casals va marxar perquè era un artista, a part de que no lligava massa amb el règim de Franco, hosti, ell també havia d'haver marxat. Pensant, a més, i la família això ho explica i està corroborat per qui d'això, és que podia tindre bitllet per anar a Mèxic. És a dir, li regalaven les joies d'una família perquè pogués comprar un bitllet a Mèxic i va dir que perquè havia d'anar a Mèxic. Per tant, es va quedar. Bé, dit això, l'últim apartat del llibre és sobre la dignificació de les persones. Jo he posat en el llibre les diferents lleis que han anat sortint que no han solucionat el que és la problemàtica de fondo dels represaliats de la Guerra Civil. N'hi va haver un que el Parlament de Catalunya va fer una llei en la qual s'anul·laven, que sí, directament, s'anul·laven els judicis franquistes per una sèrie de qüestions. I saps que el Parlament de Catalunya va fer una investigació brutal sobre el tema dels consells de guerra i tenen escrit que hi ha 30.000 pàgines de consells de guerra, de l'any 36 al 38 al 78. 64.000 consells de guerra. I sobre els judicis diuen el que diu, ho teniu al llibre. Aquest és el dia que es va aprovar el projecte de llei, votant la llei, el 29 de juny del 2017. Aquesta és la meva germana, junt amb una altra represaliada, jo diria, de la judicatura encara espanyola. No? Això va ser el Parlament de Catalunya. I aquests eren tots els familiars que en aquell dia estàvem de casualitat. Bueno, de casualitat no, gràcies a la Montse Giné, que em va dir, escolta, i això, si vols vindre, dic encantat. No? La pregunta final és, la guerra civil va servir per alguna cosa? La pregunta la faig perquè vaig trobar aquesta fotografia. Sabeu qui són aquests dos? Sí, sí, sí. Els teniu tots dos localitzats? Sí, sí, sí. Té collons. Sí, sí. Un comunista i un d'extrema dreta es saludin i es donin la mà. I per què coi va servir la Guerra Civil? Podríem aquí ara parlar 50 minuts, però diu segur. Com és possible que als anys 90 es saludessin i diguin que només falta que s'abracin ja, no? Ja és l'hora. Clar, dit això, jo acabo la meva xerrada
que a més estic disposat a, si teniu alguna pregunta, tant en Josep Maria, que és un expert en història d'aquestes, i del que jo hagi pogut explicar, i a més m'he deixat, lògicament, acabo amb les paraules del meu avi, de l'última carta que ell va escriure amb llapis a la seva família. I al final diu: perdoneu-los a tots, jo els perdono. Bé, moltes gràcies. Allò que dius que deu estar a punt de començar el Barça. Jo vull dir una cosa. Sí, sí, sí. I tant, soc de Tarragona i també tinc un passat a la part de la mare molt cruel, la Guerra Civil. Dos taxis, assassinat, el pare, mare, etcètera, etcètera, és igual. Però vostè m'ha recordat una cosa amb aquesta frase. Jo vaig estar abans del Covid amb una presentació del senyor Manel Millán Mestre, que deia: construir ponts, posem tots. I el vaig llegir, però quan el vaig sentir, que jo el meu color polític no és seu, entendre'm, però veia que aquell home volia construir ponts. Valencià, popularista, català, i més aviat esquerra, que ara es pot dir així. I vostè ho ha acabat dient bé. Per què? Ho podem parlar, ens podem discutir, ens podem entendre. I aquesta és la gràcia de la vida. Des de junts, entenent-nos, acceptant les nostres diferències. Ja els dic, des d'un punt de vista retenir català, però amb l'origen més francès, i ho és amb els... Al final és el poder de les armes, és el poder del poble. El poder de dir: jo mano més que tu. Això és el que va ser el problema per mi, de la república, que tots els militars, per tant els professionals, no tots, però sí que molts van passar-se en la part feixista, en el tinte nacional. I llavors, lògicament, sense comandaments i sense recursos, doncs la història canvia radicalment. Sí, clar, d'acord. Gràcies. A tu. Molt bé. Una altra qüestió, pregunta, dubte, algo que no hagi quedat clar, jo us ho dic. Sí, no res, simplement agrair-vos, ha sigut magnífic tota aquesta explicació. Penso que pels aplaudiments que moltes de les que esteu estem aquí, no? Quan, després d'aquesta explicació, hem pensat que tots podríem ser en Mariano Morell Aguilar, no? Perquè realment una bona persona, que persona normal, que doncs, en un moment donat doncs, es troba davant d'aquesta barbària que jo crec que tots, realment, els humans són capaços de fer, no? I doncs, bàsicament, agrair la feina que has fet, especialment escrivint aquest llibre, també d'en Josep Maria Grau, fent aquesta explicació doncs, tan també apassionada, no? I per suposat la Colla Escoda i tot l'equip de l'Arxiu del Port de Tarragona, perquè amb aquesta feina de recerca, no? De recuperar la memòria històrica, jo penso que quan us ho expliquen, l'analitzen, traiem totes aquestes conclusions de pensar que tots podríem ser en Mariano, doncs això crec que ens ajuda a ser millors persones, a reflexionar, no? En realitat, això fa que ens recordeu que som humans. Gràcies.